Bé, doncs la proposta és bàsicament empoderar les entitats veïnals i els consells de barris. Tenim exemples com a la Floresta, on la participació veïnal ha pogut motivar moltes propostes culturals. Nosaltres creiem que els equipaments de tota la ciutat han de poder ser codirigits i coparticipats per les entitats del territori i creiem que aquesta és la millor manera de poder acostar la cultura, igual que altres qüestions, en els barris. Doncs la primera qüestió que faria seria reunir a totes les APIs de la ciutat, que són moltes, però que per sort en una taula hi caben, i pactar una qüestió que la llei ara mateix no ens permet, no? Des d'Unidas Podemos, en aquest mandat, per exemple, hem plantejat al govern de l'Estat que cedeixi la competència dels ajuntaments perquè puguin limitar les pujades de preu de lloguer. Això encara no és possible, encara no tenim aquesta competència dels ajuntaments, però sí podem arribar a un acord amb totes les gestores de lloguers de la ciutat, amb les immobiliàries, per tal d'establir, no?, un acord, un pacte, un topall perquè aquests lloguers no pugin. Aquesta és una de les propostes, però evidentment n'hi ha moltes, com per exemple aplicar amb cara i ulls el 30% d'habitatge assequible. Clar, jo, en quant de temps, no és una resposta que jo pugui respondre. Primer, perquè crec que seria mentir. És a dir, jo ara puc dir en 15 dies, un cop sigui el gala, i a l'hora de la veritat, potser no ho puc fer en 15 dies, no? Això és una cosa que no puc respondre d'aquesta manera. El que sí que puc respondre és que hem de poder aplicar l'Oficina d'Assessorament Energètic, que és una qüestió que s'ha proposat en aquest ple, en aquest mandat, que s'ha aprovat però que no s'ha fet res, que ha de ser una oficina que, en col·laboració amb serveis socials, amb l'oficina d'habitatge, inclús amb l'oficina sostenible, assessori aquelles llars que ara mateix tenen problemes per poder pagar el rebut de la llum i no només, també les llars en general, per poder ser més eficients i per poder transicionar cap a energies verdes també, no? En el cas de la pobresa energètica, jo crec que hem de poder parlar des d'aquesta oficina amb les subministradores per poder garantir que cap persona se li talli el rebut de la llum quan té un problema de pagament i també hem de poder remunicipalitzar serveis com l'aigua o apostar per una empresa municipal de llum. Sí, nosaltres de fet això ho portem al programa. Necessitem poder canviar aquesta situació. No vol dir acabar amb els limitadors acústics. Jo crec que no és una mala idea perquè realment ajuda a donar seguretat i ajuda a molts veïns que necessiten també garantir el seu dret al descans, però això no ha de ser incompatible amb garantir el dret a l'oci, amb garantir el dret a les entitats a poder celebrar els seus actes. Per tant, necessitem que aquests limitadors no siguin responsabilitat de l'entitat que organitza l'esdeveniment, o no només, no? Depèn de l'entitat, si és una empresa, si hi ha un benefici econòmic, llavors potser sí, però si és una qüestió doncs, d'una entitat social, que està realitzant un projecte a la ciutat, doncs llavors potser ho hem de replantejar, evidentment. Sí, també. És a dir, ara mateix hi ha una problemàtica amb el tema de les colònies de gats que necessita solució, però no pel fet que hi hagi moltes colònies o hi hagi molts gats, sinó perquè, com assenyala la plataforma animalista, doncs hi ha tot de persones que de forma voluntària estan assumint aquesta tasca que és una responsabilitat de l'administració local. Llavors, allò que és responsabilitat nostra ho hem de poder assumir nosaltres i al final els drets dels animals i també doncs, el fer que en una ciutat, no? Doncs la fauna que existeix a la ciutat ha de poder viure també amb dignitat. I per tant, doncs, sí, allò que és responsabilitat de l'administració, no hi pot haver incompareixença mai més.